Digues prou, no està sola. 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Què és la violència de gènere? Qualsevol agressió física o psíquica d'un home a una dona que és o ha estat la seva parella. Telèfon 24 hores contra la violència masclista, 900 900 120. Regidoria d'Acció Social i Salut de l'Ajuntament de Tàrrega. Digues prou, no està sola. 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Qui t'espia no t'estima. Soc dona. Com sé si em maltracta? Telèfon 24 hores contra la violència masclista, 900 900 120. Regidoria d'Acció Social i Salut de l'Ajuntament de Tàrrega. Digues prou, no està sola. 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Qui t'estima no et farà plorar. Quines conseqüències té? Salut, psicològiques, por, terror, vergonya, culpa... Què suposa per a les dones i els fills? Telèfon 24 hores contra la violència masclista, 900 900 120. Regidoria d'Acció Social i Salut de l'Ajuntament de Tàrrega. Digues prou, no està sola. 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Sense tu, sense por. Per què costa tant sortir-ne? Per què aguanta? Per què no se separa? L'obra perfecta de l'agressivitat és aconseguir que la víctima admiri el botxí. Victòria Sau, escriptora, psicòloga i activista política feminista. Telèfon 24 hores contra la violència masclista, 900 900 120. Regidoria d'Acció Social i Salut de l'Ajuntament de Tàrrega. Digues prou, no estàs sola. 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. M'estimes, però jo m'estimo més. Com puc sortir-ne? Pots acudir al Servei d'Informació i Atenció a les Dones, SIAT de l'Urgell, o als Serveis Socials d'Atenció Primària del Consell Comarcal de l'Urgell, a l'Institut Català de les Dones, al CIE, Servei d'Intervenció Especialitzada, als Mossos d'Esquadra de Tàrrega i a la Policia Local de Tàrrega. Telèfon 24 hores contra la violència masclista, 900 900 120. Regidoria d'Acció Social i Salut de l'Ajuntament de Tàrrega. Digues prou, no està sola. 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Explica-ho, callar no ajuda. Qui pot ajudar? Com puc ajudar? Què es pot fer? Què s'ha de fer? Què no s'ha de fer? Telèfon 24 hores contra la violència masclista, 900 900 120. Digues prou, no estàs sola. 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. No em deixis sola. Què pot fer l'entorn familiar i d'amistats? Telèfon 24 hores contra la violència masclista, 900 900 120. Regidoria d'Acció Social i Salut de l'Ajuntament de Tàrrega.